Diumenge es va celebrar el segon i últim torneig de vòlei platja de la temporada, organitzats pel Patronat Municipal d'Esports de l'Escala. A la platja de Riells es van reunir a les 9 del matí uns 150 jugadors que van practicar aquest esport fins a les 6 de la tarda. Igual que l'anterior torneig, la platja de Riells es va adequar per poder jugar 4 partits simultanis i així anar classificant-se per jugar a la gran final. Cal destacar que tot i que el nombre de jugadors va ser inferior que el primer torneig, el nivell de joc era molt més elevat i per tant el públic va poder gaudir d'un bon espectacle esportiu.